Un projecte conjunt sota el títol Natura i Matèria, on els dos creadors uneixen les dues disciplines explorant territoris reals i imaginaris amb una confluència entre el paisatge fotogràfic i la matèria, expressada en escultures intimistes. La mostra romandrà oberta fins al 17 de març d'aquest any. El fotògraf Ramon Cornadó i l'escultora Beatriz Bisot van començar la seva col·laboració l'any 2008. La mostra que s'exposa a Vilafranca connecta 28 fotografies amb 8 escultures que reflexionen metafòricament sobre l'existència de l'ésser humà en el món actual. Tot i que podem analitzar cada conjunt d'obres per separat, existeix una comunicació entre ambdues disciplines que va més enllà de la relació formal o del joc compositiu, del muntatge expositiu. Beatriz Bisot és una escultora que s'interessa pels volums i la matèria, tant en les grans dimensions com en les petites. Els rostres que ens presenten aquesta exposició són treballats dins d'una concepció clàssica amb trets bellament modelats. Són rostres desconstruïts, creats en bronze, ferro o ciment, que semblen estar immersos en els seus pensaments. Ramon Cornadó ens proposa copsar i dialogar amb la natura des del seu vessant més subtil i fràgil, amb un to minimalista i poètic en la seva escenografia. Alhora hi trobem una lectura d'autoconsciència contemplativa, desgranant els elements que apareixen en cada imatge de forma metafòrica. Paisatges solitaris amb fons indefinits, llums i ombres que creen un escenari on els elements vegetals actuen com a personatges anònims i segueixen el curs estacional de la natura. Els seus enquadraments tenen un clar caràcter cinematogràfic, destacant els primers plans amb una línia de l'horitzó molt baixa i perfils delimitats. Es tracta de dues obres paral·leles amb una sensibilitat dirigida cap a la subtilesa tant en la forma com en el concepte i amb un diàleg comú.